Tinent d'alcalde, regidor de Fira, alcalde d'Espinelves, directora general, diputat de Patrimoni i Habitatge de la Diputació de Barcelona, membres del comitè executiu de la Fira, regidors, regidores, senyores i senyors. Mireu, en primer lloc, com a presidenta de la Diputació, permeteu-me que us feliciti, perquè tirar endavant una mostra, una fira de fires, per tant multisectorial, per tant amb diversitat doncs, de productes, i posicionar-la com ho esteu fent, cal doncs, que us reconeixem el mèrit. I el mèrit de ben segur és de moltes persones i també és d'aquesta voluntat de l'Ajuntament, voluntat doncs, del consistori, d'esdevenir referent. I vull fer referència a les darreres paraules de l'alcalde, perquè esdevenir referent, aquesta voluntat d'esdevenir referent, és importantíssim per totes les poblacions per anar més enllà. Si els polítics no il·lusionem i no donem, per tant, aquest missatge d'ambicionar millores per la seva ciutat, d'ambicionar més benestar pels ciutadans i ciutadanes, d'ambicionar progrés econòmic, d'ambicionar, en definitiva, un futur millor, un futur d'excel·lència, si no tinguéssim alcaldes que ambicionessin aquesta excel·lència, aquest progrés, no aniríem endavant. I per tant vull posar en valor no només la feina de tots i totes, de l'executiva de la fira, del regidor, del tinent d'alcalde, de tot el consistori, dels comerciants que aixequen la persiana cada dia, de tots aquells que ja compten tants i tants anys amb la confiança de tenir aquest aparador a tot Catalunya, sinó també en traslladar aquesta il·lusió, la il·lusió d'ambicionar i per tant d'anar més enllà. I crec que a més no només és doncs, un fet que hem de celebrar, sinó que és una obligació per part dels polítics, dels representants públics, perquè els representants públics tenen l'obligació de tenir lideratges responsables. I un lideratge responsable és aquell que rep un llegat importantíssim de 166 anys de feina molt ben feta i vol projectar-la cap al futur, fent que aquesta feina esdevingui referent, sense baixar la qualitat, innovant, fent millores a nivell d'intercanvis i convidant a altres fires a poder participar, obrint-se a nous sectors. I crec que això és el que esteu fent a Molins. I per això us haig de dir que com a presidenta de la Diputació me'n sento molt orgullosa. Perquè el territori de Barcelona és un territori molt dinàmic. I és veritat que fer-se un espai és difícil. Fer-se un espai és difícil. Però de la manera que tota la ciutadania de Molins de Rei s'implica en aquest projecte, de la manera que tots els comerciants, els productors, els assentadors s'impliquen, no tinc cap mena de dubte que heu aconseguit l'objectiu buscat. Vull també fer esment a crec que una part important de la fira, que és que la fira també recull aquest passat agrícola que el municipi va tenir. I això també és molt important, perquè és posar en valor la nostra terra, és posar en valor precisament l'espai, la terra que els nostres avis, els nostres besavis van cuidar, van posar en valor, és aquella terra que ens donava aliment. I en definitiva, si Molins era un referent fa 100 anys, fa 150 anys enrere, sobretot era precisament perquè era un entorn en el que hi havia aliments, hi havia productes, hi havia possibilitat de comerciar, i per tant les ciutats, les relacions comercials, el progrés econòmic es produïa precisament allà on hi havia l'aliment proper i l'abastament d'aquests aliments, l'abastament doncs, de la vinya, primera fira vitivinícola a Catalunya. Doncs sí, tota aquesta àrea propera a Collserola tenia vinya, tenia producció agrícola, que hem anat perdent, i aquesta és una realitat. I per tant, l'hem anat perdent
a través dels anys de la pressió urbanística, industrial. Això ens ha fet segurament projectar els nostres territoris amb un progrés diferent, amb una indústria que també ens aporta molts llocs de treball, però no podem perdre com a referents aquests referents del nostre passat agrícola. I crec que s'us ha de felicitar per conservar també aquest esperit, per no deixar mai que aquesta vessant no s'incorpori a la fira. I a la vegada incorporeu la tecnologia. Per tant, aquí, en aquesta fira de Molins de Rei, el que esteu fent és precisament allò que avui anomenem la, d'una banda, globalització i la localització, el que és tan local i tan nostre amb el que és tan global, que és ja poder-nos posar en aquest aparador del món, en aquest aparador tecnològic, amb les noves tecnologies i amb aquestes possibilitats ja infinites d'aquesta dimensió que ens porta al món al segle XXI. Per tant, felicitats en majúscules, perquè realment heu sabut trobar aquell equilibri entre les arrels, la identitat, el sentit que té absolutament únic de poder continuar celebrant aquesta fira que ha estat ininterrompuda, com deia bé l'alcalde d'Espinelves, no? La voluntat tan tossuda dels molinencs de continuar celebrant la fira amb independència de qualsevol esdeveniment, règim polític, guerra, etc. Sempre hi ha hagut aquesta fidelitat per la importància de l'esdeveniment. I fer que aquest esdeveniment, que ha estat tan important en la tradició històrica del vostre municipi, avui es pugui projectar cap al futur. Per això, de veritat, felicitats. La Fira de la Candelera és una de les fires històriques del nostre país. És una fira que està en la seva 166a edició. Això significa que són molts anys de tradició, molts anys d'identitat i molts anys de bona feina. Des de la Diputació de Barcelona col·laborem en la promoció econòmica dels municipis, dels pobles i ciutats, i així ho fem cada any amb la Fira de la Candelera, donant suport, per tant, a tot el sector comercial, al sector productiu, a tot el sector econòmic i també, evidentment, al consistori de Molins de Rei, perquè aquesta fira, que és una tradició històrica, que és un referent, segueixi sent la Fira de Fires al Baix Llobregat i a l'àrea de les comarques de Barcelona. Aquí, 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 a